Converses creuades, una producció de Fira Tàrrega amb la complicitat de 3C. Segona conversa, l'espectacle quotidià, com si el Big Bang esclatés cada dia, amb Marc Salicru, de Teatres de Campanya, Clàudia Mirambell i Daniela Poch, d'Eléctrico 28. Modera Gemma Marfany, catedràtica de Genètica de la Universitat de Barcelona i directora del grup d'investigació sobre la genètica de malalties minoritàries. Bon dia a tothom i gràcies per estar aquí en aquesta conversa creuada una mica inversemblant, no? Perquè tenim gent, evidentment, de l'espectacle i de l'art, i jo que faig de moderadora, que soc catedràtica de genètica, o sigui que soc aquí la infiltrada, però que espero que pugueu gaudir. I jo el que volia comentar-vos és que és una conversa i que no serà només una conversa, no? Entre ells tres i jo en aquí ficant la cullerada, sinó que, sisplau, sentir-vos lliures o de preguntar o d'intervenir o de comentar. Crec que la Laura aquí té el seu micròfon i es tracta una mica de que tothom ens emportem alguna cosa, no? I ens enriquim. Llavors, primer, si us sembla, us presento una mica amb el nom de l'espectacle. Us aniré deixant passar perquè us expliqueu què preteneu amb aquest espectacle, perquè potser no tots han vingut o han assistit. Llavors us presento primer a la Clàudia Mirambell i la Daniela Poch, i el seu espectacle és The Place. Llavors una mica comenteu què és el que preteneu i què hi ha de quotidianitat en aquest espectacle. Doncs gràcies per estar aquí, també volia comentar-ho. I sí, estem fent aquest espectacle que es diu The Place, que va sobre un lloc on ens situem amb un públic i intentem mirar-lo i apreciar-lo tal com és, tal com es presenta en aquest moment en el que estem allà. I utilitzem diferents mecanismes escènics, diguem, perquè el públic entri en una vivència entre corporal i reflexiva en aquest lloc. Vols afegir alguna cosa? Sí, més que el que pretenem, que per cert no som només nosaltres dos, som 4 creadores i intèrprets que estem en aquesta recerca. Més que el que pretenem, com el que ens ha portat allà ha sigut una mica el desig. Amb l'última peça hem estat com molt pendents de la humanitat dins la ciutat, i ara volíem posar el foco en els llocs. Com que de cop hem pensat, ens hem adonat de nocions com gairebé absurdes de lo simples que són, com que sempre estem en un lloc. Llavors, per què no donar aquest temps, aquesta energia en entendre'ls una mica més i en estar-hi d'una altra manera? Com veieu, aquest espectacle que han muntat elles és com una mica intimista, és com una reflexió vostra, però també al final això s'encomana. Som animals que se'ns encomanem aquestes emocions. Segur que la gent que està participant o la que esteu observant, que està en aquest espectacle, sent aquesta reflexió intimista. Ara, per contra, us volia presentar un altre espectacle bastant diferent, que és el que porta el Marc Salicru. L'espectacle és Interferència 03. Llavors, us deixaré primer que us descrigui i després fem comentaris. Bon dia. Perdoneu la meva veu, és ja ressaca màxima, no podem més. Han sigut 2 dies molt intensos perquè el que fem amb Teatres de Campanya són aquestes accions de carrer de gran format, un gran format que és una obsessió perquè les ciutats són grandiloqüents, absurdes, hiperbòliques i per tant les accions han d'estar a la seva escala perquè siguin possibles de rebre com amb la intenció necessària, perquè per una banda, Interferències són unes accions que amplifiquen la ciutat, diem que fem concerts de ciutat perquè agafem tot allò que veiem dia a dia, tot aquell quotidià que fins i tot intentem no mirar, perquè cadascú també estem en un dia avui que cadascú va una mica la seva, amb els auriculars posats, camí a un objectiu concret, i una mica el que fem és arrencar els auriculars de les orelles de la gent i provocar que aixequin el cap i vegin tot allò que els rodeja, tots aquells elements diaris,
Per això també treballem amb les brigades de les ciutats, amb els vehicles dels autobusos, dels taxis, dels bombers, de la policia, de tot allò que és el dia a dia, i també una amplificació, diguéssim, de lo intangible, de tot allò invisible que és, tot allò que ens aguanta els peus, cultura popular, el folklore, aquella arrel més atàvica, allò que d'alguna forma fa vibrar els ciments de quin és el context que estem interferenciant, perquè al final és un site específic que a cada ciutat on anem la partitura, que és aquesta ciutat, canvia, perquè no és el mateix Barcelona, òbviament, que una ciutat com Tàrrega. Que Tàrrega, que és diferent, està clar. I en aquesta voluntat, bàsicament, és intentar col·lapsar la ciutat a partir del caos, no? Del desentendre, del desordre, d'una absurditat hiperbòlica, perquè, diguéssim, t'entri no per lo racional, sinó per l'estómac, no? Tot allò, aquest dia a dia, i al final s'ordeni una espècie de viatge, de deixar-te anar, donar gràcies, diguéssim, de que el caos s'ha transformat en melodia, d'alguna forma, i bàsicament l'espectacle busca generar un record i un nou bagatge d'aquell espai que hem transformat, no? Estem en un moment que transformem poc l'espai i fer-ne memòria doncs és important. És curiós, no? Perquè si tu li demanes a qualsevol persona, no? Què entens per quotidià? I la majoria de gent, quan entén una cosa quotidiana, com que vol dir que passa cada dia, no? Esdevé com rutina, no? Esdevé rutinària. Llavors, és curiós que hagueu, d'alguna manera, des d'aspectes molt, molt diferents, un molt més de vivència comunitària, gairebé caòtica, de llum, soroll, etc., un moviment, i en canvi la vostra, que és molt més reflexiva, molt més intimista, arribes de punts diferents, però al final tractes d'allò que tenim i no percebem. O sigui, ho tens contínuament allà, però no t'has parat a pensar-hi. Llavors, com creieu que els vostres, els espectadors o la gent que hi participa, perquè gairebé no hi ha molta diferència entre una cosa i l'altra, com creieu que realment viuen allò? Si realment és rutina o al final el que esteu fent justament pel procés de reflexió és sorpresa? No sé si m'explico. És a dir, l'habitual és que el quotidià sigui rutinari, sigui avorrit. No li dones cas. Però en el moment en què passes a reflexionar sobre allò, te'n dones comptes de coses, és sorpresa. I la sorpresa és el contrari de rutina, no? No sé, com ho veieu? Creieu que es xoquen? Creieu que no? Que reflexió? Com creieu, no? Llavors, és molt diferent tots dos, és a dir, que, no sé, podeu... També no cal que us doni la paraula. Si tu comences i vosaltres hi voleu afegir, fem una mica més dinàmic, també. No, home, no. Justament crec que algú que estic molt feliç del que fem és que realment és intentar fer que allò que ja tenen al davant dels seus ulls i que no miren sigui el protagonista per un dia d'aquesta rutina que d'alguna forma passem per alt. Tu vas de nit per una ciutat i si hi ha un cotxe de neteja, d'aquests cotxes escombres netejant, que hi ha una persona allà que van girant les escombres de baix, va amb una mena de ruixador perquè van netejant els carrers. És ja bastant tard al vespre, els fars del cotxe tiren cap endavant, darrere hi ha un fanal amb aquell contrallum que fa que tota l'aigua sembli allò un espectacle. Si tu allò ho mires és una imatge preciosa, però molt sovint aquestes imatges ens poden fins i tot molestar, ens estan ocupant un lloc on volem passar amb el cotxe ràpid per arribar a casa. Si anem pel mig de l'autopista, l'A2, que és una autopista molt bonica, una autovia molt bonica que està plena de boira i moltes vegades estan asfaltant i hi ha aquells vehicles que fumegen i sembla una cosa gairebé com interestel·lar. Simplement el fet de posar el focus aquí i mirar-ho, allò pren un simbolisme i una possibilitat d'infinit que és preciosa, i una mica el que intentem fer nosaltres és que aquests elements que ja hi són dia a dia, per això dic que és una amplificació, perquè ja hi és. No estem fent res a l'espectacle que no existeixi en quant a litúrgia, en quant a ritual diari, en quant a idea d'acte festiu de festa major d'algun dels pobles o de vivències diàries de nens entrant a dins d'un autobús. La gran diferència és que tergiversem la funció. Les brigades, que nosaltres les diríem brigades de confusió popular, és que en lloc de netejar els carrers agafen trompetes i martells i ho fan sonar. Però en el fons és el que tu dius, però que estàs tergiversant potser per fer aquesta reflexió sobre el que sí que tens, no? En canvi, vosaltres és com bastant diferent, no? Bueno, és bastant diferent, però també juguem aquesta cosa de
des del que hi ha, posar el foco, per exemple, veient el dijous la teva proposta, hi havia clarament aquesta amplificació, no? Aquest joc de dir, no, bueno, és que ja és prou boja la realitat, doncs donem-li com aquesta dimensió. Nosaltres ara, amb aquesta peça, amb The Place, estem jugant a un altre joc, no? O sigui, per exemple, juguem amb, com que el públic va amb auriculars, juguem doncs, un petit so que està passant allà darrere, te l'amplifico, això ho combino amb alguna cosa, hi ha alguna de també el context, no? Que, com el que deies de veus un camió però veus 3.000 coses, no veus el camió, no? Però poses el foco o el treus de context, el poses a un altre lloc i això agafa com una altra dimensió. Llavors, les sorpreses que poden aparèixer ara de Place també les estem descobrint una mica amb el públic, perquè és clar, nosaltres estem tan contaminades d'aquest discurs dels llocs, clar, nosaltres anem pel carrer, veiem 2 pedres iguals, és com, s'han col·locat, o sigui, clar, estem molt contaminades, no? Llavors ara amb el públic estem descobrint i l'estem acabant d'afinar des d'aquí, no? Justament des de veure aquestes reaccions, que potser coses que pensàvem això, bueno, tampoc, i de cop els hi sembla una sorpresa perquè s'han parat a mirar això o s'han parat a deixar un temps, no? Juguem també amb la dilatació del temps, amb aquests temps que tenen els llocs i no les persones. No, està molt bé això que parlar, no? del temps. Jo crec que, per exemple, la majoria de la gent que està aquí a escoltar-nos, cada persona té les seves rutines, la seva quotidianitat, i que quan estàs visquent, no? Estàs a casa teva, sents els sorolls de cada dia, de tothom, doncs, quan s'aixeca, etc. Tens allò que t'acompanya, allò que fa el teu espai, que és un espai a vegades comú, perquè estàs en família, a vegades és més individual, perquè és la gent. Però us heu plantejat què passaria si un dia no hi ha tots aquests sorolls que us acompanyen? O sigui, que us aixequeu i que no sentiu res d'allò que sempre us ha acompanyat. La sensació d'aquest silenci tens 2 opcions. O és la solitud, és què passa? Estic sol? És el que et passa, per exemple, quan una persona se'n va de la teva vida. O perquè es mor, o perquè viatja. I no te'n dones compte fins que no hi és. I era quotidià, era una cosa que donaves per segura. Això ens passa contínuament amb l'espai, amb els sons, amb les llums, no? I potser no, hi ha una paraula que no m'agrada, ho sento, l'hauré de dir perquè tothom m'entendrà, però no m'agrada gens, que es diu mindfulness. A mi no m'agrada perquè l'únic que vol dir és viure el moment, és a dir, destil·lar, no, les sensacions d'aquest moment. Això és el que creieu? Jo crec que, honestament, des de la totalment ignorància, però des de fora, jo crec que el que vosaltres feu és saturar de sensacions i després valores quan tornes al teu punt i en canvi vosaltres és a l'inversa. Vosaltres el que feu és que s'apercebem d'aquestes sensacions sense saturar, no? No ho sé. Sí, són camins diversos. Són camins diversos, potser podríem dir contraris en la seva forma, no? En el nostre cas, cada cop que anem a preparar o crear l'espectacle sempre pensem com podem fer per no interferir en aquests ocells que estan allà, com podem fer per asseure'ns en aquest banc i no maltractar-lo. Perquè, clar, ens hem acostumat a generar una jerarquia entre allò humà i allò matèric i és molt fàcil concebre que tu vas a un lloc i tens la potestat de conquerir-lo o tens la potestat d'apropiar-te'l i això s'assumeix com una normalitat i el que nosaltres intentem, més enllà de la forma escènica, de si interromp, de si matxaca, de si interfereix, més enllà d'això, que al final són formes escèniques, sí que intentem trencar aquest hàbit de la relació entre nosaltres, els espais i la quotidianitat sigui de tu a tu i no sigui invasora ni conquistadora. I ja que parlaves de la quotidianitat, que ho associo també al concepte lloc, no?
quan creàvem aquest espectacle ens dèiem a nosaltres, no? Clar, volem transmetre que els llocs són un remei, poden ser un remei, no són un espai en el que jo accedeixo i jo m'imposo, sinó que jo puc tenir una relació amb un espai. Podem tenir una relació. I la quotidianitat per mi té alguna cosa semblant. Per mi és una relació que té a veure amb mirar a l'exterior i alimentar-te d'ell i que el teu oxigen, que el teu aliment no sigui només de tu mateixa. No sé si m'explico. Sí, jo crec que en aquesta... Nosaltres, al final, potser vosaltres el dilateu més i nosaltres el fem saltar més pels aires, diguéssim, però hi ha una voluntat de congelar el temps i l'espai durant 45 minuts, no? Que allò quedi parat i després, diguéssim, que cadascú se'n vagi a casa i que allò continuï rodant com roda fins ara. Crec que sumat a lo vostre, per nosaltres, que és una mica antimarca UG, és intentar retornar el no lloc al lloc, d'alguna manera, i sobretot per aquesta cosa d'intentar que dins d'aquesta saturació que nosaltres la provoquem perquè realment la gent li entrin les coses per l'estómac i no pel cap, aquesta idea és que no s'entén i dius, és que què s'entén? No? Aquesta voluntat també de que l'art doni una resposta concreta quan l'art és la cosa que et pot fer volar més el cervell perquè tu imaginis, que imaginar diguéssim és una de les coses que ens hem oblidat de fer perquè com que no mirem no podem després crear com experiència ni veure-hi una mica més enllà, no? Acostumats una mica que ens digui una mica el què fer. Però per nosaltres dins del context del lloc i fiquem la capa que a nosaltres ens interessa, que sobretot aquí a Tàrrega passava, és que al final és la recuperació de l'espai també com a lloc de trobada, com a lloc de comunitat, com a lloc de dins de... Quan desapareix l'espai i la gent es queda mirant al cel a dir què coi ha passat, es retroba com en la mirada de l'altre, no? Dir, hòstia, espera't un moment, que no estic sol aquí. Que formo part d'un context que és la suma de tots nosaltres, que és la suma de tota aquesta memòria folclòrica, popular, històrica que tenim als peus, i de tot aquest dia a dia que ens envolta i que és la presència d'avui, dia 12-13 de setembre de 2025. No? Tot a la vegada és el context i tot allò de tota aquella gent que ni ha vingut ni coneixem i que no coneixerem mai. Bueno, però has dit una cosa com molt interessant, no? Que és aquesta experiència comunitària. I una de les coses que a vegades penso sobre la quotidianitat i sobre com percebem les coses i sobre el nostre dia a dia és de que les mateixes coses, encara que les visquem, siguin senzilles, la manera en què després les percebem i les recordem són diferents. És a dir, jo, per exemple, això me'n vaig donar compte d'una manera, veureu que és bastant tonta, però que potser us ha passat, retrobant-me amb una amiga de l'escola de fa molts anys. I feia molts anys que no ens havíem trobat i un dia ens trobem, hola, què tal, què és la teva vida, Jo d'aquella amiga, companya d'escola, recordava especialment un dia que havia anat a l'escola i com em va fer un rebuf, no sé què em va dir, alguna cosa sobre, jo què sé, que la faldilla, és igual, la faldilla que portava era horrorosa o no em sentava bé, no me'n recordo exactament, me'n recordo la sensació una mica de, estàs lletja, no? O sigui, que ella no se'n recordava de res, per ella allò no era res important. Ella era, ostres, que bé, t'he trobat, i quantes coses vam compartir juntes. No? A mi m'havia impressionat una cosa que era quotidiana, però que en aquell moment jo vaig percebre com potser ets adolescent i busques això. L'altra recorda una altra cosa totalment diferent que potser li havia dit i que jo tampoc me'n recordava. O sigui, les vivències, que tot i ser comunitàries, el record, la percepció que en tenim és molt diferent, no? O sigui que, tot i ser quotidià, és singular. 100%. Però, per exemple, nosaltres en això hi fiquem el foc en una sirena d'ambulància, a tothom ens provoca una cosa i un record. Potser tu és molt associat a quan un dia va passar una cosa i a mi és una altra, però són imatges populars, diguéssim, que transporta sí o sí tothom perquè tothom té un bagatge segurament associat a una idea fins i tot d'estrès o de tristesa o de moment. Si tu veus el cotxe de morts que ahir es passejava pel centre de Tàrrega dalt d'un cotxe grua i barreges segurament, vull dir, el concret de per què hi ha un cotxe de morts sobre un vehicle grua espatllat, el propi funeral del propi vehicle de morts, però tothom recorda el dia que del tanatori sortia aquell cotxe de morts o quan tu potser passejant pel carrer en veies un amb una altra persona darrere plorant o recordes quan tu a casa teva un dia, no? O els petardos, l'olor a pólvora, els que hem mamat cultura a casa, diguéssim, de popular així,
l'olor a pólvora et transporta momentàniament a un moment molt concret de la teva vida, segurament agafat de la mà d'un dels teus pares o mares, mirant un gegant o corrent a sota d'uns diables, no? I en aquell moment nosaltres no estem dient res de tot això, estem posant uns elements allà en joc que van passejant, transiten fins a un lloc, però no s'explica res de tot això. I aquí jo crec que és el que dius tu, que és un símbol que pot tothom tenir una motxileta a l'esquena de transportar-se a un moment concret. Voleu afegir alguna cosa? No, bueno, volia afegir també que a vegades com a creadora no preveus tantes coses. O sigui que a vegades es pot pensar des de fora que tot això ho tens previst o ho has controlat, no? I en el fons no, perquè tu crees des de la mínima base que tu tens i succeeixen conjunció d'universos que s'ajunten i que provoca el que està dient el Marc, però que tu mai sabràs segurament, no t'arriba a tu com a artista d'aquella peça, però està passant. Són incontrolables. I ho deixes passar i no ho saps. Però no és aquesta la gràcia? O sigui, 100%. de l'artista i de l'art en general. És a dir, tu crees perquè tens aquesta necessitat de comunicar-te, no? Però que tingui vida pròpia. O sigui, al final, no? L'art l'ha de viure la persona o qui hi participa o la que ho rep, no? Perquè aquesta és la gràcia de l'art, que cada un la viu de manera diferent, evoca coses diferents i això és la part de l'enriquiment, no? Si no, aviat s'acabaria, perquè si tu crees una obra i tothom la percep exactament com tu l'has volgut fer i crear, doncs aviat s'ha acabat. Vull dir, no té vida pròpia, no? Sí, clar, o sigui, si tu vols dir una cosa com un discurs clar, doncs la dius, no? I la dius tal qual, no? Llavors, quan jugues amb altres... I és propaganda, llavors, també t'ho dic. Sí, llavors, quan jugues amb aquestes posades en escena és per ajuntar capes que una persona veurà això, l'altra persona veurà això i l'altra persona es quedarà amb una cosa que tu potser ni havies previst, no? I a més, quan jugues amb... Per exemple, nosaltres, tot i que ara estem dient aquesta cosa que juguem molt més de lo que hi ha, amb el que hi ha, però tampoc sabem el que hi ha. O sigui, de cop apareix un home amb 3 gossos al mig del lloc escènic i allò fa canviar una cosa. Estem al mig d'una frase, sona la campana, l'escoltem, no? Vull dir que tampoc no és que sabem tot el discurs que es pot generar en això i la gràcia és també en directe poder caçar aquestes coses, no? Com llançar unes bases, unes capes, uns estímuls que es poden unir de diferents maneres, no? O sigui, com una cosa sola per una persona és tal, però si al costat hi ha una altra cosa, això ja vol dir una altra cosa, però si aquesta persona ha juntat això i això, ja és una altra cosa, no? Llavors, aquestes combinacions és el que també fa això, no? Que juguem amb el que hi ha, però també juguem amb el que no hi ha, no? O amb el que hi podria haver. O sigui, potser això et fa veure no una taula negra, sinó que no hi ha una taula de menjador gran com la que estava fa 10 minuts, no? O que aquí podria haver-hi... O sigui, pots jugar amb la imaginació. Des del que hi ha també pots disparar el que... Bueno, aquí m'agradaria puntualitzar perquè, com tu acabes de dir, no? Si vols dir un missatge, el dius, no? Clarament, i tu dius, això és propaganda. Bueno, jo com que soc professora, bueno, no és propaganda, per mi és coneixement. Però t'entenc el que dius. Anem a fer un joc mental entre tots. Val? Vosaltres també. Jo soc biòloga, em dedico a la genètica, però hi ha moltes coses que són invisibles, no? Que donem percebudes i que no som capaços de percebre-ho fins que algú no ens hi fa veure. I ara us faré pensar una mica. Imagineu-vos que esteu a la nit. És negra nit, hi ha la llum plena només, i que sortiu, esteu al camp, esteu a casa, no hi ha altres llums. I aneu caminant. Us heu fixat que només veieu en blanc i negre? Si voleu llegir, no podeu llegir? No veieu colors? Blanc i negre. I no podeu llegir. Si vols veure-hi bé, t'emportes una làmpada, perquè si no, no veus. Has de posar una farola. A la que hi ha llum d'intensitat, perquè clar, a la llum de la nit és una llum de poca intensitat. A la que hi ha molta llum, sigui una espelma, sigui una làmpada, o la llum del sol, o les bombetes, el que vulgueu, llavors veus colors. I pots llegir perquè tens agudesa visual. Això ho donem tots
tant com que és tan normal. O sigui, tu no t'ho has plantejat mai que tens en el fons de l'ull 2 tipus de cèl·lules fotoreceptores. Els que veuen tot el conjunt, però només veuen en blanc i negre, i poden veure molt poca llum, i els altres que veuen, quan tens molta llum, veus colors, veus tot. Bé, doncs saps quan ens en donem compte? Quan perds vista. La gent que de gran perd vista. La gent que perd vista i perd de la zona central, ja no pot llegir, però en canvi sí que veu tot. I si poguessis utilitzar, doncs també veuria, perquè se li moren uns fotoreceptors i no els altres. O viceversa, la gent que s'està quedant cega per retinosi, que deixa de veure la nit. Tothom veu. Ells havien vist fins a aquell moment. Deixen de veure-hi. Necessiten llum. Clar, oi que tothom? És tothom. És així. Clar, i nosaltres veiem colors diferents dels que veu el nostre gos, o que veu el nostre gat, o que veu un animal nocturn. Però com que nosaltres sempre ho hem vist així, ho heu pensat mai? Ara, recordeu quan algú que coneixeu, estic perdent vista, no sé què. Quan hi veus? De nit? De dia? Què pots veure? Quan pots veure? És també aquesta cosa de dir què és el color vermell. És una... jo et diria, és una longitud d'ona, però és veritat que la gent que no el pot veure no existeix, el color vermell. Clar, la percepció existeix i la sents i no la veus. Però encara que sigui una longitud d'ona, jo veig el mateix vermell que tu. Segurament no, però veiem vermells. Veiem vermells. Sí. Així encara podríem parlar, no? Però, vinga. Una altra cosa, que tothom dona per sabut, tothom pensa que és normalíssim, però és invisible, però hi ha una raó biològica darrere. Si teniu nens petits, tots els nens petits, quan comencen a parlar, regularitzen. És a dir, ells diran, aquesta porta està obrida. No diran oberta, perquè oberta és irregular. I tu dius, però no, és oberta, no és obrida. I dirà l'altre, però per què? Ha de ser obrida, perquè regularitzen. O si tu dius, el nen és maco, què és la nena? Maca. No ho pensa. Regularitza si és nena ha de ser maca. No dirà nena maco. Això, que és tan normal, tan invisible, són unes instruccions genètiques en el cervell, en unes zones molt concretes, que són capaces aquestes neurones d'aprendre sense fer res. Hi ha famílies, sabem que hi ha famílies, que no poden regularitzar. Tenen una mutació que fa que nen, nena, nens, nenes són 4 paraules diferents, que no s'ajunten entre elles. Ho heu pensat mai? És invisible, és quotidià. I així no pensen en coses quotidianes, coses que, com tothom, i no són quotidianes. Jo em dedico a estudiar això, clar, el que no és normal i el que no és quotidià. No sé, què podeu dir? Sí, a mi em ve... Una vegada vaig... En un llibre parlaven de que en realitat la vista humana té un punt sec de la mida d'una llimona i en realitat quan no necessites posar atenció real, en realitat el teu cervell està com en un modo automàtic, en un modo avión, no? Diríem, i al final és per un instint de supervivència, perquè clar, viure en un assombrament, en un assombro constant, tampoc crec que seria sostenible. Aleshores, jo, pel que dius, i com em connecta, ho connecto des de beneïda coreografia quotidiana que allò que trencarà aquesta beneïda coreografia et farà desmuntar-te la llimona que t'encega i ho veuràs i seràs capaç de sentir la sorpresa. En uns workshops que fem treballem molt des d'aquí. Primer fem observar les coses com són i les fem apreciar sense judici. Primer sense judici. Les coses, la coreografia urbana succeeix ara mateix així davant dels teus ulls o del teu olfacte o del teu tacte i succeeix així i tu, com una persona que està externa a allò, no estàs implicada ni integrada, ho observes i a partir d'aquí treballem amb un concepte d'esquerda i intentem provocar esquerdes en aquesta quotidianitat perquè, tot i que està
endreçada aparentment, és permeable. I aquí està la felicitat. No? La felicitat és que sigui una mica permeable perquè aleshores passin petites coses. I també per acabar, afegir que ens acostumem tant als girs narratius, als girs dramàtics, als grans esdeveniments, interpretem molt fàcilment el món des de lo noticiable, que després ens és molt difícil apreciar com a estel·lar allò que en realitat, evidentment, no ho és insignificant i perfecte que ho sigui. No sé si, Marc, vols afegir alguna cosa. No, vaig quan he dit propaganda. La propaganda. Entrava en un justament és un antidiscurs, diguem-li, de coneixement, perquè ho deia en el sentit de que estem acostumats a que se'ns expliquin una sèrie de coses concretes, sobretot gairebé com en un caràcter aristotèlic, per entendre d'un inici a un final una cosa, però que moltes vegades aquesta cosa, si és molt concreta, et permet no haver d'imaginar què hi ha més enllà que ni els propis artistes, diguéssim, han plantejat. No? I també el joc que suposo que crec que treballem plegats és aquesta idea d'apuntar coses perquè la gent les rebi i se les emporti en tot aquest bagatge i aquesta retina interna que és totalment diferent de cadascú, perquè és sorprenent de dir, ostres, si a mi m'agrada això i m'emociona això i veig el món i veig les dues pedres com vosaltres a terra i m'hi fixo, com és que hi ha gent que no s'hi fixa? Per què hi ha gent que arriba a una ciutat i les campanes li molesten? Perquè hi ha gent que no les sent, les campanes, fins i tot. Com això és una que em genera molta curiositat, perquè crec que hi ha coses que, o sigui, òbviament deu haver un tipus d'educació, t'acabes educant segons el teu interès, no? Però aquesta idea realment que hi ha gent que això ni li arriba, no té l'atenció directa, o si la té allò potser no li genera un interès i per tant desvia l'atenció cap a un altre lloc, però és fort aquesta multitud de punts de vista que òbviament té la seva per Jo crec que l'exercici que feu és molt interessant perquè bàsicament contravé la majoria del que fa la natura humana pròpia és intentar, com que tens tants estímuls, t'acogotaries, no faries cas de res. Llavors has de prioritzar. Llavors, clar, una altra cosa és com prioritzes, cada un pot prioritzar diferent. Però tu imagina't que estem en el paleolític, no? És igual, però els homo inicials, i que ets una petita tribu, i que tens un munt d'estímuls, però tu saps que hi ha estímuls que són perillosos per tu, és a dir, has d'estar molt més pendent de certs sons perquè saps que si hi ha aquest so i aquest so segurament és un depredador. Llavors, els altres els passes com a obviar, o sigui, com que categoritzes els que són perillosos dels que no són. Els que no són, de moment, no faig cas perquè he d'estar escoltant els altres. Llavors, això ens ha permès sobreviure, has de poder prioritzar. Una altra cosa és aquest exercici de d'acord. Jo ja sé que prioritzo, habitualment prioritzo, però potser en algun moment puc deixar de prioritzar, és a dir, desprioritzar. I com que no tinc cap perill, estic en un lloc que estic segur, me'n vaig a intentar escoltar o sentir o veure més enllà d'allò que sempre prioritzo. Veure més enllà, veure què em rodeja, això que dieu. Em sembla molt interessant com a exercici perquè en el fons és una mica anti el que tots fem. I és, arribes a un lloc i mires si hi ha una persona o no. La resta passa a ser secundari. Per què? Perquè prioritzes. Sempre has de prioritzar. La teva vida és prioritzar contínuament. Com a exercici, em sembla com, no? És com dir, ostres, anem a trencar esquemes. Deixem de prioritzar. Sí, deixem de prioritzar i també deixem de preveure, com que ho tenim tot com molt organitzat. Llavors aquests espais que de cop, aquesta inèrcia que en realitat t'ho fa tot més fàcil, com quan aquesta inèrcia es trenca i d'alguna manera, de manera no directa, et pregunten què vols mirar o com ho vols mirar o podria no ser així. Allà és on es pot jugar. Sí, tots aquests... O sigui, hi ha com a la ciutat hi ha com aquesta capa d'aquesta inèrcia, de coses que sí, que sabem que són així, tal,
I després també hi ha tota aquesta capa de caos, no? Llavors pots com posar com quan obres capes i tanques capes, no de l'AutoCAD, com que obres aquesta i de cop com apareix el caos o al revés, no? Apareix tot l'ordre. I tant una cosa com l'altra doncs, són mecanismes de joc. No? A vegades quan anem a un lloc sempre fem com un dia o dos d'adaptació per entendre aquell lloc. No és que ja ho hem creat i ho col·loquem allà i funciona. No? Primer hem d'entendre aquest lloc, no? Com, quins són els seus ritmes, quina gent hi ve normalment o no, quines plantes, quins animals, quins sorolls... Llavors, aquest temps d'estar allà observant doncs ens dona com aquest entendre on anem a jugar, no? A fer créixer això, a fer-ho com a mantenir... És molt interessant. Sí, com aquestes inèrcies, no? Perquè com es juga la majoria de amb les persones... Clar, jo visc a Barcelona, no? I Barcelona està ple de turistes. Clar, els turistes veuen la ciutat amb uns ulls molt diferents de com jo els miro. De vegades ells van a mirar monuments, que evidentment són molt macos o tenen el seu valor, però que com que jo els tinc allí cada dia, és que no els miro. O miren, no?, els panots de terra, que la veritat és que n'hi ha alguns que són molt macos, però com que jo cada dia els trepitjos que ni els miro. O sigui, aquesta nova visió perquè redescobreixes aquell espai. Crec que és interessant redescobrir espais comuns. Jo crec que això és la mare dels ous, en gran part. Aquesta regeneració d'un nou bagatge d'un context que donem per sentat, no? De tornar a recrear una nova memòria perquè això també pugui avançar cap a un altre lloc per tots plegats. Quan vam fer la interferència 02 a Barcelona, justament vam triar Arc de Triomf per fer-la, perquè era una representació de Barcelona, aquesta Barcelona més turística de postal, per intentar generar una postal totalment contradictòria, no? Generar una postal que sí és absurda i caòtica i col·lapsada contra gairebé la pròpia Barcelona i l'ús que li fem diari, que és gairebé un no ús d'aquell espai. I això lliga molt amb aquest punt de vista, de dir, hòsties, jo per aquells carrers, si també visc a Barcelona, hi passo gairebé el més ràpid possible, no? És un lloc de pas, realment, no? Quan hi ha lloc que hi ha gent que hi peregrina directament per anar-hi, no? I intentar dir, ostres, interferenciem això d'aquí per intentar durant 40 minuts que això retorni a una altra idea del que significa aquest monument, no? Molt bé. No sé si la gent que està envoltant-vos té ganes d'afegir, té ganes de preguntar o fer algun comentari qualsevol per enriquir una mica més la conversa. Mira. Maria José. Hola, bon dia. Bé, el que heu dit aquí és tota una experiència. Soc targarina i, clar, la Fira del Teatre per a nosaltres és un boom, és tornar a descobrir la ciutat perquè se'ns envolta de gent, és una disbauxa. I aquest any, la veritat, personalment he pogut gaudir de l'acte inaugural participant-hi. I el que dieu vosaltres és que als ulls et falten moments per veure, descobrir que dius, on som? Vull dir, no es pot explicar. Les vivències, el que dius, vull dir, tanta gent que no coneixes i al final, hola, què tal? Oi, també ets el grup, tal. No hi ha paraules, però la sensació del que vius, de l'envoltat de gent, és el que diu vosaltres, aquella rajola que tot el dia penses, guaita tu, els ha agradat aquesta façana, i jo cada dia hi passo no me l'havia mirat. És veritat, mira, i ara hi ha hagut un moment que mirava aquesta façana d'aquí i he pensat, guaita, ostres, fa anys que no sabia qui vivia, i he vist sortir la persona i dic, ara ja sé qui viu aquí. Sincera, és una descoberta, vull dir, felicitats al mar perquè va ser espectacular. Sí, pel vist, va ser una processó allò amb tota la gent implicada, no? Quin gust. Clar, ella formava part d'un dels grups. Era molt important que l'acció que estàvem fent a Tàrrega estigués formada per la gent de Tàrrega, perquè ens expliqués realment amb l'energia, amb els seus veïns i veïnes, allò de dir, si fem saltar la ciutat, que la faci saltar la gent de la pròpia ciutat, que no vinguem de fora i l'executem, sinó que realment ells l'agafin allò per les regnes i la remoguin. I, ostres, hi havia des de nanos i nanes de 6 anys cantant fins a persones de 85 també aixecant els braços i era aquesta imatge realment de la ciutat movent-se. Una cosa que també crec que és molt important en els humans és que aquestes vivències que tu estàs visquent, però que vius intensament, d'alguna manera
acaben traspuant per la pell a la gent del costat. O sigui, són coses que no hi pensem fins que passen coses com, per exemple, el pànic. El pànic, com a bons animals que han viscut conjuntament, es transmet sense necessitat de res. És a dir, algú comença a córrer perquè té por i tothom té por. No saps el per què, no has vist res. És igual, es transmet. Passa amb la por, passa amb la tensió. Tu pots entrar en una habitació, no has vist res, però notes que en aquella hi ha tensió, hi ha algun problema. Passa amb la felicitat. La gent feliç, la gent que no saps per què et dona bon rotllo. O sigui, estàs en el costat d'aquella persona i et dona... Llavors, les experiències aquestes són una mica més complexes, però jo estic convençuda que participar d'alguna manera, aquesta vivència interior, si és intensa, és com la comparteixes. En el fons passa a ser d'individual a comunitària i de comunitària a individual. I crec que això és una cosa que no sé si l'explorem suficientment. No? És una cosa que, com que sempre passa així, com que és tan invisible a la nostra societat, no? de com d'aquesta manera de comunicar-nos sense paraules, només aquesta experiència, aquell sentiment que et genera aquella experiència. No? Crec que és molt, molt interessant. Com es diu? A mi, de lo que has comentat de l'Arc de Triomf, m'ha molat molt com a interpretació meva, perquè a vegades passa que, personalment, que hi ha un lloc que el tens com molt idealitzat per, no sé, m'ho invento un arbre, saps? I vas allà per desconnectar i és com que tots ens ha passat de que aquest lloc que el tens idealitzat un dia passa, doncs et fots una hòstia o ve algú i el que sigui, una mala experiència. És com... M'ha molat el que has dit del fet de dir, no només per trencar l'Arc de Triomf i dir, mira, teniu un altre punt de vista, sinó el fet de, a nivell personal, aquesta sensació que pots tenir d'un lloc molt idealitzat i que llavors passi alguna cosa i ja el trenques i tens una altra visió i llavors ja tens com corromput, que és el que vau generar l'altre, una mica com a interpretació meva, vull dir... No, i el que heu dit d'altres m'ha agradat molt una mica com el tema de la visió dels índios, per dir-ho d'alguna manera, que tal qual, vull dir, jo personalment em passa, intento que no em passi gaire, però em passa d'arribar al pis, tornes a estudiar, fet una merda, arribes, et fots el teu plat de macarrons amb carn, oi, que bo que estava, marxa un altre cop. I ostres, és allò de dir, tio, això està bé viu, saps? Vull dir, en plan, és com que sempre estem per sobre i el que ens mengem doncs ni ens en donem compte i és un plan de no, tu formes part d'això, tu podries ser això i tu menges com si fossis superior i tal qual, vull dir, hi ha llocs de les ciutats que no respectem, que no valorem i hi ha gent que potser per ells és un punt de refugi que no, vull dir, tal qual. T'obliga a reflexionar sobre moltes coses. No? Allò, obrir els ulls, no? Tenir una visió diferent d'allò mateix. Bueno, també té a veure amb el que has dit abans, no? Que entres a una sala i busques alguna persona, no? Perquè no penses que pots tenir una relació interespècie, no? No penses que pots tenir una relació amb aquest lloc on estàs asseguda. Com que tu dius agafo i és aquí on m'has... Doncs aquí, no? Però bueno, com canvien les coses... I jo sento que canvien les coses quan jo m'assec aquí amb una percepció de, no sé, de simetria, no? I entenc que aquest espai em dona uns límits en el lateral i l'entenc aquest espai on estic i ell m'entén a mi i s'estableix una connexió que no té a veure amb buscar allò humà perquè se suposa que jo només em relaciono amb allò humà. Sí, això és... Jo us volia explicar la sortida de l'espectacle de The Place ahir al matí. Jo baixava cap a baix i al meu costat baixaven 3 persones de Targa i comentaven l'espectacle. Ells comentaven que tenen una vivència molt important a Sant Eloi, és un dels seus llocs de trobada i generaven... Era com ells plantejaven que l'espectacle els hi havia fet retornar alguns dels seus records. I també
buscar algunes sorpreses i algunes que no. Per exemple, el tema del pou, elles sabien com està el pou i per tant doncs, us ho miraven des d'un altre lloc al que jo, per exemple, l'havia mirat. Però el que em sembla que puc aportar avui aquí a això que estàvem parlant és que abans que ells s'anessin cap a un cantó i jo cap a un altre, una d'elles va dir és que ha de ser molt diferent quan tu veus aquest espectacle en un lloc que no coneixes. I era una de les coses que us volia plantejar. Clar, tu fas una proposta en un lloc, habitualment els teus espectadors són els habituals d'aquell lloc i, per tant, tenen ja, diguem, una relació amb aquell espai. Però, clar, no és el cas d'aquí o no és el cas en el que de cop presentes una proposta en la que la gent es sorprèn amb absolutament tot el que plantegeu. Suposo que això ho teniu en compte quan us enfronteu a l'espectacle. Sí, de fet, hi ha alguna com que a vegades és com sentir que nosaltres hem estat un dia o una setmana en aquest lloc i hi ha gent que ve a veure l'espectacle que el coneix més que nosaltres. No? Llavors, crec que aquí el joc és que nosaltres el coneixem potser des d'un altre lloc, no? Com no hem passat per allà tantes vegades, no hem viscut unes coses concretes, llavors això és una cosa que ens preguntàvem molt a l'inici, no? Pots connectar amb un lloc sense que t'hi hagi passat alguna cosa? Perquè a vegades quan et diuen pensa en un lloc, de cop penses en un lloc i potser és un túnel brut, tal, però és perquè allà va passar alguna cosa que te'n recordes, no? I això era una pregunta que ens fèiem de podem igualment sentir una connexió, alguna amb un lloc en què no hi ha passat res humà, justament. Llavors, aquest és una part del treball que fem. Home, jo afegint aquí, crec que són dues visions diferents, però que a la vegada que et poden omplir molt. Tornar a retrobar en records, sons i visions que reconeixes com a propis però que ja no te'n recordaves, també té un punt d'enyorança, no? D'enyor, però a la vegada no? de percepció de tu mateix, no? Perquè allò ho has viscut, també és maco. En canvi, descobrir un lloc nou és sorpresiu, és sorpresa. Veus amb uns ulls molt diferents una cosa que ni t'imaginaves. Jo crec que són dos aspectes complementaris de descobrir un lloc. En un, tornar-te a retrobar amb el que tu eres, havies viscut i tal, i l'altre és totalment descobrir coses noves que també et fan pensar i et tornen a retrobar amb coses teves. Vull dir, clar, tu sents sorolls i tornes a pensar en coses, està clar. Sí, és un lloc nou, però també segurament té coses que reconeixes, no? No és que de cop veiem alguna cosa que no hem vist mai, no? Hi ha elements que es repeteixen i també et poden portar, no? Llavors, sí, és realment un engranatge d'elements. Queda poquet. Perdoneu que m'hagi posat les ulleres de sol, però és que tinc els ulls delicats. No és perquè no vulgui estar a prop vostre. Si algú altre vol afegir, veieu que aquests comentaris han sigut molt diferents i variats, però molt personals, la qual cosa, per tant, sou benvinguts a qualsevol tipus de comentari o reflexió. Només un apunt del trencar la rutina. Jo penso que hem viscut tots dos moments bastant caòtics, el tema de la pandèmia i també l'apagada general que vam fer ara fa 4 o 5 mesos. No? És a dir, com aquestes dues situacions va fer descobrir gent que vivia a casa teva i que potser amb els fills, no? Perquè ells viuen unes realitats paral·leles i el fet de viure tants dies junts sota el mateix sostre, la gent que tenim la sort de poder tenir una casa i no ens havíem de trepitjar, ho vam viure d'una manera. La gent que té la dissort de viure en un pis petit, suposo que també va ser un tema més complex, però va ser això, no? Vull dir, aquesta rutina de cop i volta es trenca perquè estem acostumats a viure anar a treballar, tenir aquesta seguretat que la rutina se'ns comporta, però com en aquells moments tot això es va trencar i hi va haver gent que es va adaptar amb una certa facilitat i hi va haver gent que realment ho va passar molt malament. No? I amb el tema de l'apagada, en el moment que vas veure després
per WhatsApp, Instagram, com els nois i les noies joves potser es posaven a parlar, potser es posaven a jugar cartes, potser es posaven a fer aquells jocs que nosaltres teníem quan érem infants, no? I va ser una descoberta realment també interessant. Només això i prou. Sí, i també crec que el trencament de la rutina, com li dius, és una descoberta interessant, a la vegada que també és interessant la regeneració d'aquesta rutina de nou, com es va tornant a juntar tot com un teixit, no? Que de sobte, bueno, amb el temps es va anar restaurant i restaurant, fins que tornàvem a estar, no? Però hi ha coses que canvien. No sé si us heu donat compte que abans de la pandèmia la gent anava, jo què sé, a comprar al forn i no feies mai cua. I gràcies que demanessis tanda i perquè sempre tens pressa. Clar, amb la pandèmia ens van obligar a distanciar-nos i a fer cues. Jo no sé si heu notat, però ara la gent fa cua, sense distàncies, però fa cua, respecte a la cua. No sé quant temps durarà, però ens va canviar una rutina. Una cosa que depèn de com, o sigui, era sempre, la gent feia tanda, demanava tanda i feia cua. Va venir com una mica més de caos, de tothom té presses, vinga aquí, vinga allà, la gent es discuteix, anava jo, no anava jo, llavors els números i no sé què, ve la pandèmia, ho trenca tot, ens obliguen a actuar d'una altra manera i d'aquí encara ens queda que la gent fa cua, pregunta la tanda. És fort amb això que sempre el canvi, quan tu deies també abans, aquell arbre que va passar alguna cosa, sempre ho associem que sempre hi ha d'haver alguna cosa gairebé traumàtic per generar aquest trencament, no? Quan també hi poden haver moltes coses boniques que et generin aquest nou record, però com que passin coses com el que tu deies, i a vegades, ostres, perquè és fort que hagi de passar una espècie de record traumàtic enrere perquè tu se't canvi la mirada. I això és fins i tot fotut, no? Que no trobem algunes dinàmiques que ens permetin trobar-li més llum per una altra banda per dir, ostres, doncs potser aquesta relació amb l'espai, no cal que jo ho recordi un impacte negatiu, sinó des d'un impacte positiu pugui reconvertir la relació. El millor de l'impacte negatiu és aquest trencament com del temps econòmic al que estem submergits, no? Aquest temps finalista. Sempre tenim una meta on anar a parar. I el que fem nosaltres, crec, és aquest trencament al temps inútil, no? Que és el de l'art, el que no serveix per res i serveix per tot. És com el moment del per se, no? Que mor allà mateix i no és finalista. I això sí que crec que és bonic i que ha intentat des d'aquest lloc de simplement el per se del congelar poder generar aquesta memòria nova que d'alguna forma no sé si farà fer cues o farà fer una relació diferent, però sí que et faci un canvi amb la persona. Però tens un canvi comportamental. Amb la relació, segurament. Sí, això em fa recordar com una escena que vam provar que ara s'ha transformat, no? Que era simplement de cop al mig de la peça dir ara esperarem a veure si passa alguna cosa. I hi havia aquesta espera, no? A veure què es despertava allà. I és això, aquestes dilatacions dels temps o acceleracions o augmentacions o com aquest manipular coses que ja estan allà, no només, o sigui, tot i que treballem molt des de les coses tal qual, hi ha com altres eines també per manipular-les, no? I d'això que has comentat de la pandèmia, sí que hi ha hagut com aquests petits canvis, no? Després d'aquesta experiència que més el que ha passat és que ha sigut col·lectiva, no? Perquè molt, molt, molt col·lectiva, però perquè això passen coses molt més fortes, però com que no ens afecta, doncs potser no ens fa canviar, no? Però vull dir que hi ha gent que viu coses molt extremes, no? I canvia allà, no? A petita escala. I també volia comentar que sí que s'han quedat ecos, però a mi em sorprèn més lo fàcil que hem tornat a aquesta inèrcia de producció, aquestes prioritats que semblava que havia de canviar el món i que estem molt enganxats a això. Potser m'ha sorprès més aquesta part. I també hi ha alguna del món al que vivim ara, diguéssim que els temps d'espera en això es converteixen en temps morts que, diguéssim, els bloquegem mirant el mòbil o fent alguna cosa quan justament un temps d'espera que podria ser viu per simplement no fer res més que observar o mirar, ens els carreguem d'entrada, com jo primer, com per dir no, necessito que passi aquest temps fins que arriba el metro, no? En lloc de dir, ostres,
què passa aquí, no? Qui hi ha al costat, això, no? On estic? Em quedo amb aquesta reflexió. Crec que és interessant. L'elogi de l'avorriment, és a dir, no l'avorriment com avorrir-te, sinó l'elogi de no haver de fer res concret amb presses, sinó tenir aquest temps, no?, de poder gaudir de tu mateix, de l'espai, de la gent, del que vulguis. És a dir, de no omplir-lo sempre d'objectius, no?, sinó de poder estar amb els altres o amb tu o amb el teu voltant. Crec que aquesta és una reflexió interessant, la deixem aquí perquè ja fa una hora. Moltíssimes gràcies per estar aquí, per participar, per contribuir, per enriquir vosaltres, perquè amb el vostre espectacle, que molts ja han viscut, com veieu, que s'emporten coses tots, que això és el més maco per un artista, que la gent et digui que s'han emportat coses que els has fet pensar. I res, fins una altra, fins la propera. Gràcies. Merci.